Església de Nicolau, poble de Bajmakovo, regió de Kaluga, Rússia. Campanar alt de l'església. El campanar consta de 3 nivells. El nivell inferior acaba a la meitat de l'alçada de les columnes. Una campana penjava a la part superior. Estic a dins, sota el campanar. No hi ha obertures a la part superior del sostre de maó. Tampoc hi ha escales. Aquesta és la porta de l'entrada principal de l'església. Com pujar al campanar? Segons les normes religioses, cal tocar la campana diverses vegades al dia. Sí, has de pujar per aquest forat. Però el forat es va trencar a la volta de maó. Veus maons trencats i trencats. No es construeixen així. No sembla l'escala prevista durant la construcció. També es van trencar els maons de la paret. Hi ha un suport de ferro encaixat a la paret per agafar-lo amb la mà. Vaig pujar al terrat de l'annex de l'església. Vaig pujar per un forat trencat a la volta de maó. Sembla que aquest nínxol va ser destruït a la paret per assegurar una escala de fusta. Aquí, a aquest lloc. Evidentment, no es va fer segons el pla de l'arquitecte. Des del terrat vaig entrar al segon nivell del campanar. Restes d'una escala, una biga de fusta. Vam pujar a les escales. Quin embolic de fusta més terrible. És com si ho fes un boig. Aquest reforç de ferro tensa els murs del campanar, perquè l'estructura no es desfà de la pressió de l'arc. Les bigues de fusta no es poden col·locar sobre el reforç de ferro. Això és estructuralment incorrecte. Feina casolana terrible. I no es veu bé des de fora. Per tocar la campana, una persona s'enfilava per un forat trencat a la volta. Llavors, la persona va entrar al segon nivell i va pujar més amunt per les nodoses escales de fusta. Vaig caminar per terres de fusta inestables i es va moure per aquesta terrible estructura, cosa que no estava en el pla de l'arquitecte. Aquest malson de fusta va ser fet més tard per constructors ineptes. Sorgeix una pregunta. Per què l'arquitecte no va dissenyar una escala normal de maó fins a les campanes? Hi havia prou maons. També hi ha prou espai per a les escales. La resposta semblarà sorprenent. Quan es va construir el campanar, ningú anava a pujar a tocar la campana. Però després tot va canviar.